Hola a tots i a totes. En aquest vídeo farem la correcció de la prova de la Junta Qualificadora de Coneixements en Valencià del dia 26 de juny. Concretament, corregirem la part d'estructures lingüístiques. Bé, doncs comencem amb el primer text, l'exercici 2. En aquest cas és un text que ens parla de l'edat de gel en el nostre territori. I bé, comencem amb les correccions. En el cas de l'ítem 6 tenim: van deixar pas a un refredament progressiu que acabaria del planeta Terra. Bé, doncs així teníem tres opcions. En aquest cas és l'opció B, ensenyorint-se, que vol dir apoderar-se d'alguna cosa. És allò que en castellà diríem adueñar-se. Continuem amb la 7. Les fases extremes coincideixen amb els segles moderns. Bé, així tindríem el possessiu relatiu. Recordeu que en valencià no tenim un relatiu concret per expressar aquesta possessió que en castellà substituïm per cuyo o en anglès per whose. I aleshores hem de fer una altra construcció. En aquest cas, la construcció seria l'opció C, de la qual, perquè en el cas de l'opció A tenim un pronom i no podem fer aquesta substitució pel pronom, i en l'opció B doncs, no tindria sentit aquesta construcció. Aleshores, la frase quedaria: les fases extremes de la qual coincideixen amb els segles moderns. Continuem amb l'opció 8. En aquest cas, la frase ens diu: es va caracteritzar pel descens de les temperatures entre 1 i 2 graus centígrads. Bé, doncs així tenim un doblet lingüístic. Teníem les opcions mitjanes, intermèdies i mitges. Bé, doncs en aquest cas seria l'opció A, mitjanes, que fa referència a aquesta dada estadística. Recordeu que en el cas de mitges parlem d'una posició, com també ens passa amb el cas d'intermèdia, però si volem ser precisos en l'ús del llenguatge, així hauríem d'emprar mitjana i per fer concordar mitjanes. Bé, continuem amb l'opció 9. La reiteració d'estius frescos i humits, un apreciable avanç de les alpines a Europa. Així també tenim una qüestió de lèxic. En aquest cas, ens donaven les opcions allaus, cingleres i glaceres. Seria l'opció C, glaceres, que fa referència a aquesta massa de gel, que a més en aquest cas ens diu que anava avançant. I en el cas d'allaus i cingleres, recordeu que allaus són aquestes masses de gel que es precipiten d'una manera violenta, no? I que veiem moltes vegades en les pel·lícules quan estan esquiant. I en el cas de cingleres parlem de tallats, així molt verticals, que bé, quan parlem de cingleres es tracta d'una renglera d'aquests tallats, però que no tenen relació amb totes aquestes qüestions que està esmentant el text. Vinga, doncs continuem amb l'opció 10 i llegim: però moments en què les condicions mediambientals empitjoraren. Bé, així teníem les opcions: hi va haver, n'hi va haver o va haver. En aquest cas seria l'opció A, hi va haver, perquè recordeu que quan el verb haver-hi funciona com a verb i no com a auxiliar, sempre va amb aquest pronom i. Per tant, no podria ser l'opció C i perquè necessitaríem afegir aquest pronom i. Per tant, hi va haver o va haver-hi, que també es podria conjugar d'aquesta manera. I en el cas de l'opció B, que tenim aquest pronom en, recordeu que sempre hem de comprovar que l'ús del pronom en no siga un ús redundant, un ús pleonàstic, que de vegades fem malament en valencià i per tant així no tenim cap substitució per a aquest pronom en i seria aquesta primera opció, l'opció A. Continuem amb la pregunta 11. La fam, la malaltia i la mort ocasionaren en les capes socials més vulnerables. I teníem giragonses, estralls o trombes. En aquest cas, l'opció correcta seria la B, estralls, que bé, podríem traduir en castellà per estragos, no? Que
que és eixe mal, en sentit figurat, que en aquest cas doncs, la fam, la malaltia, la mort estaven ocasionant en aquestes capes de la societat. Les altres dues opcions fan referència a qüestions molt diferents. Per exemple, en el cas de Giragonses, parlem dels revolts, no? D'alguna manera, o d'una seqüenciació de revolts que es formen, per exemple, quan anem per un camí i el camí es desvia. I en el cas de tromba, doncs, o trombes, serien aquestes columnes, no? D'aigua i de vent que de tant en tant, doncs, sempre fent esment a aquesta qüestió meteorològica, que de tant en tant es produeixen, sobretot quan parlem de la gota freda. Doncs continuem amb la 12. La crisi econòmica i demogràfica va desembocar en protestes i avalots, a vegades no de violència. Així parlaven seria correcta l'opció B, exempts. Recordeu que aquesta paraula ve d'exempció i, per tant, s'escriu amb MAP. Passem a l'opció 13. Episodis de fred extremat, també algun altre de calor, llargs períodes de sequera. I tenien juntament amb. Recordeu que seria l'opció C i que aquesta locució prepositiva sempre es forma amb. Podem dir junt amb o juntament amb, però no aniria amb la preposició a soles. A més, és una qüestió que sol repetir-se en els exàmens de la Junta. Bé, passem a la 14. Tardor i la primavera per fortes precipitacions d'alta intensitat. I teníem les opcions a la, en o en la. Bé, aquesta és una qüestió de les preposicions a, en, davant temps o períodes de temps. I recordeu que davant de les estacions, de la mateixa manera que davant dels mesos, emprem la preposició a. Per tant, seria l'opció a la tardor. Passem a la 15. La irregularitat i el caràcter extrem d'aquests tèrmics. I teníem les opcions vaivers, vaivens o vaivesos. Bé, en aquest cas tenim la formació del plural i recordeu que vaivens, que seria l'opció correcta, l'opció B, ve de la paraula vaivé. I recordeu que les paraules que acaben en vocal tònica, com en el cas de vaivé, formen el plural afegint una S davant del sufix del plural. Per tant, diríem vaivens, amb N, S. Passem a la 16. I desajustos ocasionaven preocupació. I tenien les opcions hidrometeorològics amb guionet i hidrometeorològics sense accent. En aquest cas seria l'opció A, hidrometeorològics, tot junt i amb accent. Perquè bé, així tenim una paraula composta, és una composició culta, perquè hidra ve del grec i en aquest cas no duria guionet perquè no complís amb les regles de l'ús del guionet en les paraules compostes. I bé, recordeu els usos més freqüents quan la primera paraula acabava en vocal i la segona comença per X, per R o per S. També quan l'element de l'esquerra té un accent gràfic, que tampoc és el cas, quan tenim un punt cardinal, aquestes són les més habituals. I bé, tenim altres casos, com en paraules repetitives, per exemple, o en el cas dels numerals, que també en alguns casos duen guionet. Bé, així no posarien guionet, per tant és l'opció A i a més respectarien l'accentuació. En aquest cas és una paraula plana que acaba en consonant més S i ha d'anar accentuada. Bé, doncs passem a l'opció 17. Convençuts, la situació podria anar a pitjor. I teníem les opcions de què amb accent i què sense accent. Seria l'opció C, el què, perquè tenim la caiguda de la preposició davant de la conjunció que. Recordeu que en el cas de l'opció A no podríem tindre mai aquesta construcció perquè és una preposició més un què. I en el cas del B
sí que es podria donar aquest cas si tingueren un relatiu, és a dir, si podem substituir per del qual, que pel context doncs, no és correcte perquè no hi ha cap relatiu, no hi ha un antecedent. Per tant, seria l'opció C amb la caiguda de la preposició. La 18. D'anotar amb precisió els extraordinaris que es patien. I així teníem 3 opcions: successos, successos i successos. Bé, en aquest cas és l'opció A, succés, successos. Recordeu que s'escriu amb 2 Cs i amb 2 S. Per tant, posaríem aquesta opció A. Bé, passem a la 19. Perquè els seus descendents en tingueren notícia puntual i saberen actuar adequadament. I així tenim 3 opcions: arribat el cas, en cap cas o per altre cas. Bé, és de veres que jo triaria l'opció A. També us he de dir que no estic del tot segura. Per què? Perquè és una opció que ens sembla poc genuïna. En tot cas, haguera utilitzat una altra construcció, com per exemple si escau o si és el cas. Però és de veres que en el cas de les altres no trobaria molt de sentit per a la frase. És a dir, per exemple, en cap cas vol dir en cap circumstància i no seria coherent amb allò que ens està explicant aquesta oració. Per tant, triaríem la primera, tot i que us he de dir que fent una recerca per internet sí que he trobat alguns manuals que recullen aquesta expressió com a sinònima de si escau o si pertoca. Aleshores, bé, esperarem a veure què resol la Junta, però en tot cas pense, encara que no és la solució definitiva, perquè ja us dic que hem d'esperar a aquests resultats, però pense que podria ser la A. Bé, doncs passem a la següent opció, la 20, i tenim: gràcies a aquests testimonis sabem que la dècada dels 60 del segle XVI va ser terriblement freda. I teníem a tot estirar, a grans trets i pel cap alt. A tot estirar i pel cap alt són sinònims i volen dir com a màxim, tenen aquest sentit. I pel context, doncs, no aniria bé aquesta expressió. Per tant, seria l'opció B, a grans trets, que vol dir, doncs, grossament, per damunt, sense entrar en detalls i que, a més, té sentit pel context de l'oració i del text. Bé, doncs aquesta seria la solució i la proposta per a l'exercici, el primer exercici de les estructures lingüístiques.